Del 3 al 8 de juliol vine a la Festa Major de Terrassa. Prop de 300 propostes en oci, cultura popular, espectacles, activitats esportives i molt més. Un gran nombre d'actuacions musicals en directe, com ara Amaia Montero, Gertrudis, Jordi Dan o els Catarres, entre d'altres. No et perdis tampoc la Festa Major Infantil al Parc de Vallparadís. Festa Major de Terrassa. Amb el patrocini de Parc Vallès, Viena, BBVA, Editorial MIC i Carrefour. Organitza Ajuntament de Terrassa.